Tenim hola de tots, eh? Per dir hola a tots. Li deis hola? Hola. Hola, hola, hola. Me demana, men, si heu estat bona als lots? Sí. Segur? Però n'hi ha molt. Està molt content. Que s'ha portat... Mira, en Pau també s'ha portat bé, oh? Recordeu-vos dir que faríeu molta bonga, eh? Algú ha perdut una botella.